L'Ajuntament de les Masies de Voltregà ha aconseguit finalment el compromís de l'empresa Telefònica per tal de millorar la cobertura mòbil al municipi. El consistori ha intermediat amb l'objectiu de localitzar i cedir els solars on s'instal·larà la nova antena, que ha de permetre complementar el servei que en aquests moments s'ofereix des de l'estructura situada al terme de Sant Hipòlit. Les dues parts han signat un conveni de cessió dels solars per al nou equipament, un espai de 50 metres quadrats situat a la zona dels dipòsits d'aigua que hi ha a la part posterior de les oficines de l'empresa Bonpreu, al peu de l'antiga N152. Les obres d'adequació les assumirà Telefònica, que encara no ha informat el consistori de la data d'inici ni dels terminis d'execució previstos. La millora de la cobertura mòbil és una demanda històrica de les Masies de Voltregà, a la qual l'Ajuntament ha fet front davant les queixes dels veïns. L'acord es presenta després de 8 anys de negociacions, que s'inicien l'any 2009 a través de converses amb la Secretaria de Telecomunicacions i Societat de la Informació per instal·lar estructures del programa Catalunya Connecta als nuclis de Vinyoles i la Gleva, programa que el govern català va acabar excloent per manca de pressupost. Paral·lelament a les actuacions fetes amb la Generalitat, l'Ajuntament de les Masies de Voltregà manté des de l'any 2011 converses amb Telefònica i altres companyies de telefonia per la posada en marxa d'una estació de base de mòbil i d'una antena per millorar la situació.